Tomeu. Fa només una setmana que fas feina aquí i pel que veig encara no t'has llegit el reglament. El laboratori de ciències de l'Institut Ramon Llull de Palma és un dels escenaris d'un nou cicle de teatre breu. El Somni Produccions i l'editorial Òrbita s'apleguen per primera vegada per produir aquest cicle a 6 espais de l'Institut, un espai que per cert celebra enguany el seu centenari. Sí, és un institut i centenari. I nosaltres ho fem aquí en el Laboratori de Ciències, que és un museu. Bé, m'agrada, és un lloc emblemàtic i me sento a gust, també. Me recorda dies d'estudiant, per tant, hi estic a gust. Perquè sé perfectament com sonen unes claus de magatzem. També els banys es converteixen en un espai escollit per mostrar una història. Són 6 peces de 6 autors illencs basades en idees originals d'alumnes del mateix institut. Nosaltres ens van donar una idea, vam escriure el text i bueno, hem anat treballant i ara la Clara l'ha vist i no sé si t'ha agradat o no t'ha agradat. M'ha encantat, molt bé, les actrius, superbé, sí. Enhorabona, sí, sí. Bueno, no, la idea era divertida, era una substitució de la gent gran contra versus gent jove, una conserge i tal, i bueno, ha quedat divertida, a la gent li ha agradat. Les obres es podran veure els dies 16, 17, 18, 23, 24 i 25 de maig a partir de les 7:30 i el preu és de 3 euros per obra.